Ja ha començat a primera hora i ja portem uns 18 pacients traslladats, n'hem de traslladar 73, d'aquests 73 doncs 33 són d'hospitals d'agut, que són malalts doncs, que han d'anar amb ambulància individual, i el reste són malalts crònics o de sociosanitaris. El dematí ja ha previst fer aquests 33 i a la tarda ja hi ha previst fer els altres pacients sociosanitaris. I de moment va anant bé. Hi ha 4 ambulàncies i 2 vehicles col·lectius, perquè hi ha pacients que poden anar 3 o 4 amb la mateixa ambulància. Això està organitzat pel SEM, que fa tota la direcció, i per la direcció d'infermeria, que fa tot el d'aquí, i a més hi ha el resta de l'equip directiu, que està allà rebent tots els pacients. Cada pacient sap d'on te surt i a quina habitació va allà. I això doncs estem, de moment està ben coordinat, perquè a part de que hem tingut 3 ingressos, però això ja estava previst que podia haver-hi variacions del que hi havia ahir, hi han hagut 3 ingressos aquesta nit. Dos persones que s'han fracturat el fèmur i una altra persona de cirurgia, però bueno, això ja estava previst. Nosaltres, les previsions nostres eren entre 80 i 90, vam fer, diu, tirem en l'aire per calcular bé, i al final seran 73. Les ambulàncies el que van fent és com una rotació, o sigui, nosaltres anem baixant els pacients a urgències, que inclús també, doncs, ja, com que les urgències en aquests moments està duplicada, o sigui, hi ha treballadors professionals allà a urgències i hi ha professionals aquí a urgències. Per tant, si vingués, ja tothom sap que a partir de les 8 les urgències s'han de fer allà, però si vingués qualsevol persona la tindríem aquí o li diríem 8 i vagi cap allà. I a més aquest servei d'urgències que està aquí, aquest equip, el que fa és anar controlant tots els malalts que van sortint, que tots ja surten amb una fitxa on estan molt identificats el nom, el cognom, l'habitació que surten, l'habitació on te van, la patologia, i hi ha un vistiplau d'un metge aquí i un vistiplau d'un metge allà quan arriben. Allà ja els espera el personal d'infermeria, que els porta a la seva habitació, i després l'ambulància aquesta ja torna aquí a tornar a carregar. El que dèiem, els pacients es van baixant de dos en dos aquí al servei d'urgències, i d'aquí ja s'incorporen a les ambulàncies. S'ha organitzat molt bé, en el sentit de que s'evita moviments de pacients, que sempre és un trastorn, o sigui, que només passen del seu llit a una camilla especial. D'aquesta ja l'introdueixen a l'ambulància, d'aquesta mateixa camilla ja el treuen de l'ambulància i va fins al llit. Per tant, només estem fent 2 canvis, o sigui, de llit a camilla i de camilla a llit. Això ha estat molt bé, perquè si no, a vegades has de fer 4 canvis, no? Això és la culminació, és el punt final, però el trasllat fa quasi un any que ho estem treballant. Vull dir, hi ha una persona encarregada de fer tot el trasllat, perquè, per exemple, doncs, trasllat ja fa 15 dies que s'han trasllat els serveis administratius, fa 5 dies que s'han traslladat els serveis de farmàcia, de laboratori, o sigui, no és tot avui, o sigui, avui és el trasllat físic dels pacients. També estem traslladant aparells mèdics, i tots aquests dies s'ha anat fent perquè puguis provar que l'hospital funciona, tot el tema, per exemple, de quiròfans. I nosaltres ja fa 2 dies que no supera malalts programats per poder tenir tot l'equipament, perquè què ha passat? Una cosa que ho ha dificultat és que, com és lògic, amb el temps que visquem, hem aprofitat el màxim d'aparellatge i de llits i d'equipament que eren útils, perquè no es tracta de dir, clar, lo fàcil que ha estat, com un pis, no? M'ho monto tot allà i només em trasllado jo. En aquest cas hem tingut que combinar trasllat de llits que aprofitàvem, trasllat d'equipament, combinat que avui està funcionant aquí i demà ha de funcionar allà. Això ha dificultat més i s'ha de fer tota una estratègia molt detallada de tot el procés. És un honor haver sigut precisament la pacient que ha estat a l'habitació 230, l'última pacient de l'Hospital Vell, i la primera pacient d'estar a l'Hospital Nou de l'habitació 408, que és aquesta, i estrenar el llit. Això per mi és un honor, bueno, molt gran, cosa que recordaré tota la vida. Puc passar per aquí i dir, mira, aquesta habitació d'aquí la vaig estrenar jo. Per mi això és, repeteixo, un orgull i una satisfacció. Molt bé. Què li sembla l'hospital, per exemple? Fabulós, gran, molt gran, espaiós, molt diferent de l'altre, d'allà, que era molt petitó.
però bueno, també tenia el seu acocada, el seu entorn, tot ser el bo i el seu, tot té el positiu i el negatiu. Ara, aquí és meravellós.